Em va trucar la Leo i em va dir que feien aquestes xerrades, ho vaig trobar interessant, vaig venir la setmana passada i aquí estic. L'Escola de Salut va néixer a partir d'un projecte de salut comunitària. Un cop es va fer el diagnòstic de salut del municipi, segons les necessitats més sentides que van sortir, es van començar a crear accions. Una de les accions va ser l'escola, que anava dirigida pensant molt en persones grans que vivien soles, majoritàriament dones. Jo vinc aquí perquè l'esplai me da vida, me ajuda con conferències, con las amigas, toda la gente, y me siento muy a gusto. Y aparte de lo que puedo aprender, pero me siento muy bien aquí. Són diferents temes de salut i emocions. En el que volem fer és aprofitar explicant els coneixements i que ells adquireixin els nous coneixements perquè apliquin a la seva vida quotidiana. Perquè sempre aprens una cosa o altra. Sempre hi ha punts que no sabies, que no coneixies, i aquests t'importen i és interessant de saber-ho. Va sorgir la idea de la Leo i meva. Llavors, l'organització de l'escola és a càrrec nostre, però col·laboren qualsevol company del CAP. Avui heu pogut veure metges i farmacèutic, algun altre dia pot venir l'odontòloga, una altra infermera, personal administratiu sanitari, i també col·laboren a les entitats del poble, farmàcies, podòlegs, associacions de música, policia local... Sí, depèn del tema que es tracta. Si, per exemple, es fa un tema de seguretat ciutadana, doncs vindrà Mossos i policia local. Algun tema que hi ha d'aprofitament d'aliments, sí, doncs vindrà l'associació de ceps i manduca. I la nutricionista nostra que ara tenim, que s'ha incorporat, també ve la psicòloga, que ens han incorporat també, i fa molts temes d'emocions.